Via el PSOE aconsegueix una ampla majoria amb el 29,8% dels vots. Ciutadans supera el PP i se situa a la segona posició. A Manacor, els socialistes també guanyen les eleccions a 1.000 vots de distància d'Unides Podem, que es consolida en segon lloc. En el cas d'Inca, Ciutadans avança el PP i aconsegueix el 16,7% dels vots. Vox irromp i se situa com a cinquena força amb el 15% dels vots, molt per davall de Vox Progressistes, que obté el 4%. A Marratxí, Ciutadans està a punt de ser primera força, només 100 sufragis del PSOE. El PP queda relegat a quarta posició, molt a prop de Vox. A Llucmajor, el PP cau a tercera posició i Ciutadans es consolida com a segona força. A Menorca, Mahó, els socialistes es consoliden en primera posició, mentre que el PP se situa en la quarta. Vox obté prop del 8% dels vots i doble els sufragis de Vox Progressistes. A Eivissa, a Santa Eulària de Riu, el PSOE obté el 30% dels vots i Vox aconsegueix el 10%. El mateix percentatge de vots assoleix Vox a Sant Antoni de Portmany. PP i Unides Podem es disputen la segona posició. A Formentera, victòria del PSOE, molt a prop d'Unides Podem. El PP és tercera força.